Coneixeu les flors de carxofa? Avui us expliquem com preparar-les. Hi ha moltes maneres de fer-les. Nosaltres les courem tal com fa la Teresa Carles. Al final del vídeo trobareu la llista amb tots els ingredients. Per fer-les senzilles només necessiteu les carxofes, oli d'oliva, julivert i sal Maldon. Nosaltres les hem acompanyat amb uns alls tendres, 4 pinyons i 4 encenalls de pernil. Per coure-les, escalfem aigua i posem unes quantes branques de julivert i quan arranqui el bull hi posem les carxofes. És important que quan bullin quedin ben cobertes d'aigua. Si cal, ens ajudem amb algun estri. Les deixem coure durant 20 minuts. Passat aquest temps, les traiem i les deixem refredar. Mentre, agafem una paella, l'escalfem i torrem lleugerament els pinyons. Compte, que de seguida es cremen. Netegem els alls tendres i en la mateixa paella hi afegim una mica d'oli i els enrossim una mica. Les carxofes ja s'han refredat una mica i ja les podem manipular. Anem retirant les fulles exteriors i pelem la tija. Ara les tallem per la meitat i de mica en mica les comencem a obrir. Ja comencen a agafar una mica de forma de flor. Els hi donem la volta, pressionem lleugerament i ja podem tallar la tija. Queden de forma irregular, però mireu que bé que queden. Les tiges no les farem servir, però són bones. No les llanceu, guardeu-les per una altra recepta. Ja només ens queda l'últim pas. Posem oli abundant en una paella, l'escalfem i posem les carxofes cap per avall. Això és molt ràpid, penseu que ja estan cuites. L'únic que fem és enrossir una mica les fulles. Els hi donem la volta i els enrossim per l'altre costat. I ja les tenim, servides tal qual, amb una mica de sal Maldon, ja estan boníssimes. Si els hi voleu posar quelcom més, podeu posar-hi els alls tendres i 4 pinyons i tenim la versió vegana. Nosaltres hi hem afegit 4 encenalls de pernil. També hi podríem posar un ou de guatlla o el que més us agradi. Us animem a preparar-les. Que vagi de gust i us esperem en el proper vídeo.